Anem a veure un exemple de simplificació mitjançant el mètode de Carnot, en aquest cas fent agrupacions de zeros en lloc de fer agrupacions d'uns. En aquest exemple tenim una funció de 4 variables A, B, C i D amb aquests valors de sortida de la funció. El primer pas, com sempre, és escriure la quadrícula del nostre mapa de Carnot. És important recordar l'ordre en el que hem d'escriure aquests termes d'aquí. Sempre començarem amb 0, 0, 0, 1, 1, 1 i 1, 0. I el mateix per les files. 0, 0, 0, 1, 1, 1 i 1, 0. Un cop tenim la quadrícula, el següent pas és omplir totes aquestes caselles amb els valors de la funció corresponents. En aquest cas tenim 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1 i 1. I així és com ens queda la quadrícula del nostre mapa de Carnot. Tal com hem vist per la simplificació amb uns, el primer que hem de fer és pensar quins grups podem fer el més grans possibles que incloguin els diferents zeros que tenim aquí en el nostre mapa. En aquest cas, tenim un zero a cadascuna de les cantonades. Amb aquests zeros podem fer un grup de 4, ja que de qualsevol d'aquestes cantonades a la següent només difereix el valor d'una variable. Per tant, podem fer un grup d'aquesta forma. I aquests 4 zeros tots junts ens fan el primer grup de 4. Els altres dos grups possibles són aquests dos grups de 2 amb aquests 3 zeros que tenim aquí. Primer podem fer aquest. I ara recordem que encara que aquest zero ja estigui en un grup, no hi ha cap problema per tornar-lo a utilitzar per formar un nou grup. De forma que en aquest diagrama de Carnot ens queden 3 grups. Un grup de 4 amb els 4 zeros de les cantonades i aquests dos grups de 2. Un cop tenim els grups, com simplifiquem ara la fórmula? Ho fem de la següent manera. Agafem qualsevol dels grups. Podem començar amb aquest primer grup de 4. Farem el mateix procediment que fèiem amb uns. Mirarem quines són aquelles variables que canvien el seu valor i les que canvien el valor les descartarem. Comencem mirant la variable A. La A en aquesta fila d'aquí val 0. En canvi, en aquesta d'aquí val 1. Per tant, la A la simplificarem i ja no sortirà en aquest terme. La següent, la B, en aquesta primera fila val 0 i aquí també val 0. Per tant, la B sí que ens apareixerà. La següent variable és la C. La C en aquesta columna val 0 i en aquesta columna val 1. Per tant, la C també se'n simplificarà. Finalment, la variable D ens apareix en les dues columnes i ens apareix com a 0. Per tant, la variable D també formarà part d'aquest terme. Com que ara estem fent la simplificació per zeros, farem una mica el procés invers a quan ho fèiem per uns. És a dir, en aquest cas la variable B i la variable D són les dues que no canvien de valor. I com que ens apareixen les dues amb 0, les escriurem aquí a la fórmula sense complementar. D'aquesta forma. A més, les variables entre elles aniran sumades en lloc de multiplicades. I ara, cadascun dels grups aniran multiplicats entre ells. És a dir, aquí tindrem una operació de multiplicació i escriurem el següent terme. Anem a veure el següent grup, aquest grup vertical d'aquí. En aquest cas, la A passa de valer 0 a valer 1 entre aquestes dues files, per tant la A se'ns simplificarà i ens desapareixerà. Tenim la B que val 1 en els dos casos. Per tant, aquesta B l'escriurem aquí complementada, perquè en aquest cas el seu valor és de 1. La C i la D, cap de les dues canvia el seu valor. La C val 0 i la D val 1. Per tant, la C l'escriurem sense complementar i la D l'escriurem complementada. I ara, per últim, ens queda aquest últim terme d'aquí, el terme aquest horitzontal, aquest grupet. En aquest cas, la A sempre val 0 i la B sempre val 1. Per tant, la A l'escriurem sense complementar i la B l'escriurem complementada. I ara seguim. Mirem en aquest cas la C. Aquí val 0 i aquí val 1. Canvia de valor, per tant la C ens desapareix. I la D en els dos casos val 1. Per tant la D també l'escriurem complementada. I ara ja tenim els tres grups que formen la nostra funció.